millorar el nivell d'anglès, viure noves experiències o ampliar els horitzons personals, acadèmics i laborals. Són alguns dels motius pels quals una cinquantena de baleares han partit en els darrers 3 anys a Austràlia amb el suport d'una empresa catalana. Pues ara faig 9 mesos, vaig venir a octubre i la meva idea era pues, anglès. I doncs, els primers 3 mesos vaig estar estudiant un curs d'anglès. Després vaig començar un curs de business and marketing. I l'estudi en visa, perquè estic en l'estudi en visa, et permeteix treballar 20 hores a la setmana. O sigui que vaig començar a treballar en au pair, o sigui, encara estic en la família. I després vaig treballar també en un restaurant. És Andrea Martini, compleix punt per punt el perfil dels usuaris d'AsiU2, una empresa catalana que dona tot tipus de suport als que volen viatjar a Austràlia per passar-hi uns mesos treballant i estudiant. Des del 2013, quan va néixer l'empresa, ja han viatjat al país oceànic a més d'una cinquantena d'illencs. Quasi tots tenen entre 20 i 35 anys, però també n'hi ha de més majors, com Abraham Muñoz, que en té 40. Ja instal·lat en el món laboral, no va dubtar en creuar el Mediterrani i l'oceà Índic per tal d'aprendre anglès i viure noves experiències. Yo fui con mi pareja, fuimos a Byron Bay. En Byron Bay teníamos la escuela, entramos 9 de la mañana, a las 3 salíamos de la escuela y luego íbamos a trabajar. Y estuvimos 3 meses con el visado estudiante y pudiendo trabajar. Y luego un mes que te dan extra como de vacaciones, al cual utilicemos para seguir trabajando. Y después cambiamos el visado a hacer turista y hacer los 2 meses y pico de más para hacer un poquito de turismo por Australia. Natura, idioma, multiculturalitat i moltes portes laborals per obrir. Austràlia és una font d'atracció per als illencs, però també per a la resta del món. Per això no és casualitat que el nombre de balears que han partit cap al país oceànic amb l'empresa AsiU2 s'hagi duplicat aquest 2016 respecte a l'any anterior.